El gran dèficit que tenim, Espanya és un dels països d'Europa, si no el que més, que pateix més la infraestructura de cargues, de punts de càrrega elèctrics. Les ciutats no estan fetes per dues coses, és a dir, per anar amb vehicle elèctric i per anar amb mobilitat elèctrica, no? Que és al final on tenim que anar a parar, no ens enganyem, no? Les ciutats han de canviar, facilitar aquests punts de càrrega que dèiem perquè tal l'usuari es trobés còmode i no tingués que estar patint. La nova llei de mobilitat preveu els sandbox, que seran espais de proves, i això una mica les ciutats que siguin espavilades poden ser referent. Es poden implementar carregadors, però més enllà d'això, facilitar que es provin diferents models, no?, de treball amb el tema de bateries i també l'hidrogen, o sigui, les ciutats són clau per tot això.